La LEC, la Llei d'Educació de Catalunya, permet que via conveni amb els consells comarcals, els menjadors escolars, puguin ser gestionats per les AMPAs, tant directament com indirectament. El fet de que no s'arribi a un acord amb les AMPAs del Pla de Dalt i amb l'AMPA del Malagrida és bàsicament per voluntat política. Voluntat política d'aquest equip de govern que, diguéssim, només accepta l'execució directa ignorant una part de la Llei d'Educació de Catalunya que s'ho permet. Què ofereix aquesta AMPA en aquest sentit? Ofereix a aquestes famílies, els ofereix extraescolars, per exemple, d'anglès, de biblioteca, d'esports, de comprensió lectora, d'adaptació a l'idioma per als més petits, que és important. Aquests extraescolars que poden arribar a la majoria d'alumnes és gràcies als beneficis que els aporta el menjador. Aquests ingressos fan que les famílies tinguin els extraescolars a un cost molt reduït. Per tant, una de les primeres preguntes que fem en el Consell és que si amb la gestió del menjador, per part del Consell, també garantirà aquest servei que ara dona l'AMPA amb els ingressos que rep. Nosaltres tenim clar que no és la intenció del Consell. Si aquest plec finalment s'aprova i la gestió del menjador recau al Consell, considerem que estem condemnant aquesta AMPA i de retruc a qui en sortirà més perjudicat, que serà l'alumnat, no pel menjar, evidentment, sinó per totes les activitats extraescolars que s'hauran de deixar de fer perquè moltes famílies no ho podran pagar. Nosaltres votarem que no per tota aquesta sèrie de qüestions i també cridar una mica la reflexió. Vull dir, no només estem decidint que el Consell Comarcal gestioni un menjador, sinó que això afecta i tindrà unes conseqüències amb la gestió d'aquesta AMPA i condemnant a l'AMPA doncs, a ser quasi residual pels pocs ingressos que té de les quotes familiars. Gràcies.